Esta cançó va dedicada a tots, però especialment en aquell grup de gent que tots els dimecres se'n van a caminar. Los coneixeu? El grup del Final Feliç. És també que vol recordar a tothom invenció que no acabarem. El Final Feliç, un grup de gent que tots els dimecres se'n van a caminar. Vale? I ara que ens demostren també que no és només a caminar, sinó també manejar un poquet l'esqueleto. Vale?
Bueno, com va, bé? Esteu animats ja o què?